Els resultats del diumenge han donat peu a tres possibles escenaris postelectorals. Si el PSOE s'absté, el PP i Ciutadans podrien governar en minoria. El pacte seria fàcil, perquè a Rivera li encanta sortir a la tele i a Rajoy li fa pànic. Què pot sortir malament? La segona opció és el gran pacte d'estat entre populars i socialistes. Però Rajoy i Pedro Sánchez són líders qüestionats i s'hauria de trobar un president de consens ben vist per la dreta i per l'esquerra i amb una bona imatge a Europa. Raül Romeva! Tan bon partit que és una pena que ningú l'aprofiti. L'últim escenari és el front d'esquerres. PSOE, Podemos, Esquerra Republicana, Izquierda Unida i Bildu, amb l'abstenció de Democràcia i Llibertat. Però Esquerra ha deixat clar que no entrarà si no reconeix el dret a l'autodeterminació, amb la qual cosa hauria de convèncer a Colau que convencés a Pablo Iglesias, que convencés a Pedro Sánchez de fer un referèndum, que hauria de convèncer al PP perquè no batés la proposta al Senat. A canvi, Colau potser demanaria a Esquerra Republicana i la CUP que no investeixin a Mas perquè representa la dreta més dreta, amb la qual cosa l'abstenció de Democràcia i Llibertat no estaria garantida. Encara que sembli complicat, és una opció plausible, sempre i quan Pedro Sánchez aconsegueixi entendre-ho, esclar. Tot i això, hi ha escenaris alternatius menys probables però que no es poden descartar. Si el PP accepta ipso facto la independència de Catalunya sense els diputats catalans, el PP i Ciutadans sumarien majoria absoluta. Aquesta és l'opció preferida pels independentistes i pels il·lusos en general. Una altra opció seria dissoldre el Parlament i tornar al sistema feudal. Seria un gran canvi de règim. Comtes i aristòcrates residien en el seu territori, el seu aire, i retrien vassallatge a la corona a canvi de protecció. És el més semblant a una Espanya federal que es podria aconseguir. Finalment, si en acabar el plaç encara no hi hagués pacte, queda una opció: que tots els partits s'abstinguin i guanyi Coalició Canària. No serviria de molt, però com que les Canàries van una hora més tard, es guanyarien 60 minuts per seguir negociant.